I aleshores jo he escrit una novel·la amb un esquema bastant simple d'introducció, desenvolupament, desenllaç. En cada una de les parts havia pensat les escenes o capítols, la qual cosa no vol dir necessàriament que després els fes tots, o més aviat el que penso és que en vaig fer més dels que tenia pensats o escrits, programats, i doncs que he escrit d'una manera molt tal com raja, i sí que hi ha una revisió, però jo crec que va ser una revisió molt breu, de poc temps, i finalment em trobo amb un llibre escrit, un llibre menut, però és un llibre, i he de decidir què faig amb el llibre. Aleshores ve aquesta altra segona part, que és que finalment decideixo presentar-me amb un premi, que és potser una manera més anònima d'entrar en el món de l'edició, i que és un premi no adequat al llibre, perquè és una convocatòria del Joaquim Ruyra, que aleshores era per a literatura juvenil. Jo soc molt conscient que el llibre no és estrictament juvenil, però penso que li puc presentar. Hi havia unes bases bastant àmplies, això sí que és veritat. Convocava l'editorial Laia, que fa temps que ha desaparegut. I aleshores posava llibres que parlin de la nostra història, com deia, de trajectòries personals, venia a dir, feia una exposició que tampoc era específicament juvenil, però sí que ho era la producció. I bé, jo presento aquest premi sense pensar gaire res, però amb el desig que el llibre es publiqués i doncs tinc la fortuna de guanyar-lo. S'ha de considerar que sí que va ser una fortuna gràcies a la consciència del jurat, que van veure que el llibre no era gaire juvenil, però que igualment el van voler premiar. Això ho sé perquè he parlat amb ells. Hi havia l'Emili Teixidor, hi havia el Josep Almanell, hi havia el Joaquim Carbó, hi havia la secretària que es diu Roig, no recordo, Anna Maria, em sembla, i potser ja està, no sé si hem dit 5. I doncs van fer aquesta opció. Van dir, aquest llibre veiem que no és estrictament juvenil, però pensem que té uns valors i a partir d'allí comença una molt bona rebuda del llibre. Comença primer a parlar-ne d'una manera esporàdica, el mateix Pep Almanell va fer un article dient una nova escriptora, o sigui, va haver com un moviment molt discret, però es va anar llegint el llibre, va anar comentant-se i tot això, i doncs diríem que aquí va començar tot, va ser com una cadena que ha arribat fins avui. És un llibre molt